Fa més de 100 anys, a principis del segle XX, l'Ajuntament de Barcelona es va proposar escolaritzar tots els nens i nenes de la ciutat. Però per aconseguir-ho, havia de construir escoles. La manca de centres escolars públics era un dèficit que agreujava el problema d'analfabetisme i d'absentisme escolar. Des del 1908, després del fallit pressupost extraordinari de cultura que pretenia transformar l'educació de la ciutat, l'Ajuntament va intentar construir escoles noves. Va encarregar al pedagog Manuel Ainaud i a l'arquitecte Josep Godall l'elaboració d'un mapa escolar de la ciutat i el disseny dels nous edificis. Algunes de les construccions més representatives d'aquell període van ser els grups escolars, uns edificis solemnes amb sales grans i espais polivalents, amb llum natural seguint les recomanacions higièniques d'aquell moment, però també d'acord amb els corrents pedagògics més moderns. Tant Ainaud com Godall eren conscients que l'edifici, l'embolcall, també condicionava el contingut, és a dir, la manera d'ensenyar. L'arquitectura escolar s'ha anat adaptant a cada moment i als corrents educatius predominants. Avui, l'edifici continua sent un condicionant. Abans la informació venia d'un sol focus, que era el professor, i el posaves en una tarima. Ara la informació té tot arreu, no? I es creen focus de coneixement, de traspàs d'informació, i l'edifici ha de respondre a això. Espais oberts, canviables, modificar una gran capsa que es pot dividir en tres, però al mateix temps fer un gran espai, crear zones on els alumnes es relacionen, on un a l'altre, amb un discurs, ensenya al company. L'espai ha de ser captivador i dintre de l'espai el mobiliari ha d'acompanyar. Han de ser mobiliaris adaptats al nou sistema educatiu, al nou espai educatiu i a més han de ser àgils i còmodes. Tot va canviant i, per tant, els arquitectes i els que dissenyem equipaments públics educatius hem d'estar atents amb aquests canvis. Evidentment, la llum ha de seguir entrant, espais amplis en el qual l'alumne es troba còmode. A més dels criteris arquitectònics i de la voluntat d'adaptar-se a la manera d'ensenyar, quan es dissenya un nou edifici escolar, també és important escoltar la comunitat educativa. L'escola Anglesola, inaugurada el 2021 al barri de les Corts, n'és un exemple. A partir de reunions que vam mantenir a la seu del Consorci, vam intentar que l'edifici s'adaptés, o el preprojecte de l'edifici s'adaptés a la nostra manera de treballar, a la nostra línia pedagògica. Aleshores, hi ha alguns aspectes, com per exemple canviar de planta el gimnàs, que s'havia programat que fos a la quarta planta i al final es va fer a la planta de pati. I després altres aspectes com això, fer més amples els passadissos per tal de poder fer-los habitables a nivell de treballar, és a dir, que siguin entorns pedagògics. De fet, nosaltres el que volíem és que hi hagués aquest espai per poder després preparar-lo, acondicionar-lo perquè els infants puguin estar còmodes treballant. És a dir, no estar només tirats aquí al terra, sinó que tinguin uns coixins, que tinguin unes taules petites, que tinguin unes prestatgeries, i això ho fem en diferents espais de l'escola. En els passadissos, en els vestíbuls de l'escola. Per nosaltres això era molt important, el tema dels materials, el tema de la fusta, que li dona aquest caliu sempre als edificis, el tema de la llum també, per això volíem que tots els vidres i les portes de l'escola fossin, sobretot, amb vidres que baixessin mig metre del terra, és a dir, que es pogués veure que hi hagués molta llum, però que a la vegada que hi hagués aquesta amplitud de mirada, que no fos el passadís és un espai per on passem i després queden les aules que és on treballem, sinó que és tot com un conjunt. Penso que és important tenir un edifici. En aquest cas nosaltres crec que tenim un privilegi, que és l'haver pogut inaugurar un edifici nou, però conec escoles que treballen molt bé amb uns projectes molt innovadors i estan en edificis molt antics i no tan adaptats potser al que seria aquesta manera de treballar. Una de les escoles icòniques de la renovació educativa a Barcelona a principis del segle XX va ser l'Escola del Mar,
inaugurada el 1922 a la Barceloneta. I ho era no només pel seu edifici de fusta, sinó també pel seu mètode pedagògic i les activitats que feia a la platja. Cent anys després, les escoles públiques de Barcelona tornen a reivindicar els seus patis i espais exteriors com a terrenys educatius. En aquesta línia, l'Ajuntament de Barcelona ha posat en marxa el programa Transformem els patis. Avui ja se n'han transformat prop de 60, la meitat refugis climàtics, i es treballa amb l'horitzó d'anar naturalitzant tots els patis de les escoles públiques de la ciutat. Som a l'escola Can Fabra, del barri de Sant Andreu. Ja des d'un principi, tant les famílies com l'equip de mestres van decidir fer una mica el projecte del pati seu i també donar veu a la canalla perquè poguessin decidir una mica el que necessitaven i el que volien fer a l'espai del pati. Cada classe recopilava informació de com volia un pati més sostenible. Llavors, quan la teníem tota, ens anàvem cap a un lloc per fer les reunions i els delegats de classe anaven i deien tot el que havia de ser la seva classe, ho juntaven i van crear això. El canvi primordial és que la pista no és la reina del pati, que perdés una mica d'espai per donar-lo a altres espais una mica més amables, on hi havia més ombra, més vegetació, també més sorra, que vulguis que no fa que tingui un aspecte més natural i que a la canalla li doni més oportunitats de joc i d'estar. I amb això hem vist que d'alguna manera han reconquerit espais que no tenien abans i que això els ha portat a jugar de maneres diferents i a relacionar-se de maneres diferents. Hi ha gent que diu que era millor l'altre perquè tenia més espai per córrer, però jo trobo que ara així és millor perquè hi ha més espai verd i hi ha més llocs per descansar i no és tan gris, perquè llavors a l'estiu feia molta calor. Però si les aules i els patis incideixen en l'educació, també ho fa l'entorn més immediat. Per això s'ha posat en marxa el programa Protegim les escoles, per millorar l'entorn dels centres educatius de Barcelona i fer-los més segurs i confortables. Ja s'han fet més de 200 intervencions, amb l'objectiu de pacificar i guanyar espai públic per la trobada i el joc als entorns escolars de tots els centres educatius. És un programa que el que pretén, sobretot, és implicar les comunitats educatives, d'acord? Per tant, el que fem sempre és interactuar amb ells, explicar què és el que volem fer, com ho volem fer i que ells ens facin un retorn de com s'imaginen ells el seu entorn. A partir d'aquí, cada escola està ubicada en un punt de la ciutat amb unes característiques particulars. Quan estem en escoles on ja el carrer que tenen és xarxa local o xarxa veïnal, el que intentem precisament és conquerir tot l'espai del vehicle privat. No sempre tallem la circulació als vehicles, deixem passar vehicles, sobretot quan estem parlant de vehicles d'emergència o de serveis que han de poder passar, però el que sí que intentem és conquerir l'espai com prioritat del vianant. En aquells carrers on això no es pot fer, no pots difuminar l'espai que és del vehicle amb el que és del vianant, el que intentem és eliminar places d'aparcament, de manera que guanyem espai, eixamplem les voreres i això ens permet posar mobiliari urbà, que és el que fa més confortable tots aquests entorns. Sí que hi ha escoles que estan utilitzant aquests espais com a espais de pati, precisament perquè el guany és prou gran i és prou segur com perquè puguin sortir classes i fer activitats en aquest espai. Però el que també estem veient és que això que permet és crear comunitat, fer xarxa, perquè en crear aquests espais confortables en els accessos de les escoles la gent no té aquella pressa, aquella impetus de marxar cap a casa, perquè en sent llocs confortables on els nens estan jugant però les famílies poden parlar, això crea xarxa, fa que les famílies es coneguin, i per tant això ajuda a la millor evolució de l'escola. Els edificis escolars i el seu entorn no són els únics que incideixen en l'educació. També cal tenir en compte altres equipaments de la ciutat. Un exemple el trobem a la Biblioteca Gabriel García Márquez del barri de Sant Martí, inaugurada la primavera del 2022.
La biblioteca com a espai, a banda de ser un edifici de 3.318 metres quadrats, un edifici fet amb fusta, que és el primer edifici públic fet amb aquest material íntegrament de tota la ciutat, és un espai que el més interessant que té aquesta biblioteca, qualsevol biblioteca avui en el segle XXI, és que és un espai totalment transversal. No és un espai només per venir a estudiar, no és un espai només per venir a llegir. És el que, diguem avui en dia, el tercer espai. Un espai que és una projecció natural del que és o l'espai de ta casa, el teu espai íntim, o l'espai d'estudi o de treball. Per tant, és un espai molt dinàmic i per això l'hem feta amb 6 plantes obertes, el més comunicades possible i el més diàfanes possible. Jo crec que de la mateixa manera que era important el fet de, amb aquell projecte pedagògic de fa 100 anys, fer una escola a la vora de la platja, vull dir, l'escola del mar, o fer l'escola del bosc, que es va fer també per les característiques d'estar en contacte amb la natura. Jo crec que aquesta biblioteca sí que veu un poc en quant a continuïtat d'aquella idea. Vull dir, si mireu al vostre voltant, és tot vidre el que hi ha a les façanes. Des de fora la biblioteca pot semblar fins i tot més tancada que des de dins, però no hi ha cap punt de la biblioteca des del qual no vegis els arbres. Tots els grans vitralls de la biblioteca i les finestrals de la biblioteca estan tots abocats als arbres de l'exterior, dels 2 carrers que fan cruïlla.